PSB es una comunidad grande y totalmente enfocada a la investigación. Si tengo que hacer un paragón de estar en el PSB, es como una tienda en Paseo de Gracia. Estás en el medio realmente de donde pasan las cosas. I llavors estem intentant fer el màxim per posar abans possible nous espais a disposició. El que hem fet aquest mes d'agost és tot allò que veieu que era al final una estructura interna, l'hem enderrocat, que és el primer pas per poder convertir aquest edifici en oficines. També el segon pas que aquest mes ja tindrem és tot el permís urbanístic que necessitàvem, l'adequació del pla especial, perquè això estava aprovat com era un auditori per tenir una planta, farem 3 plantes d'oficines. I sabeu que vam posar en marxa per facilitar el transport al parc d'una forma més sostenible, el Hub Carpool, que és una plataforma per compartir cotxe. Per tant, el que hem estat treballant amb la Universitat de Barcelona perquè s'incorpori amb la mateixa plataforma que nosaltres. La Universitat de Barcelona ara, quan començant el curs escolar, s'integra dintre d'això, de la plataforma Hub Carpool. Això vol dir que professors, estudiants, etc., de lo que és la zona aquesta nostra de Diagonal, propera, es poden incorporar a Hub Carpool i per tant la comunitat serà molt més gran i serà més fàcil trobar matxos, molt menor. Ara el que hem fet amb la nostra web, a part que hem canviat la classificació de les empreses, és fer un buscador molt més que et poden buscar per moltes més coses, perquè vosaltres, quan necessiteu una persona o una entitat que treballi en alguna cosa, sigui més fàcil de trobar-la, també les entitats de fora del parc i també a futur perquè puguem fer activitats més focalitzades per subgrups d'activitats. Després també sabeu que el parc des de fa molt de temps s'ha compromès amb els objectius de desenvolupament sostenible i ara en aquest any el que hem fet ja és publicar i tenir un pla de sostenibilitat concret i incorporar molt més tot el que és la sostenibilitat dintre de la nostra estratègia. Per tant, també dintre de la nostra web hem creat una pestanya addicional que es diu Sostenibilitat i allí podeu trobar les coses amb les que el parc està treballant, també aquests posts que els que seguiu t'interessa, que anem publicant cada setmana de temes mediambientals i altres àrees de sostenibilitat. Pensem que tots hem de contribuir amb el que puguem a millorar el planeta i aconseguir aquests objectius 2030 i també us oferim que si algú de vosaltres... Zyvon es una startup que tiene ahora 6 años de vida y lo que hacemos, nos dedicamos a descubrir y a optimizar enzimas. Las enzimas son biocatalizadores que permiten activar de forma muy rápida cualquier reacción química. Lo que hemos desarrollado es una serie de herramientas informáticas, software, para que este descubrimiento, en vez de tardar años hoy en día en laboratorio, pues se puede reducir a semanas. Entonces, eso es la gran ventaja que aportamos a la industria para que las enzimas pueden ser usadas no solo por un club privado de grandes empresas, sino para todo el mundo. Doncs Roca Foradada és una deep tech startup que neix amb la intenció de protegir la pell davant del càncer o altres malalties derivades que poden ser produïdes per la radiació solar. I la manera en què sortim al mercat és amb la tecnologia patentada Roca Smart UV, que es basa en la utilització de precursors químics que al rebre la radiació solar absorbeixen una mica de radiació UVB i es fototransformen en una segona entitat química que ens protegeix davant de l'UVA. D'aquesta manera oferim una protecció sostinguda en el temps i adaptativa, perquè com més radiació rep aquest precursor químic, més es fototransforma i més protegeix. I és una manera... Lo que hacemos en Holobion somos expertos en metabolómica, lipidómica y proteómica. Ofrecemos servicios a diferentes tipos de empresas, tanto academia como industria, y hacemos proyectos a medida. Nos enfocamos a las necesidades de nuestros clientes y realmente le hacemos un proyecto exclusivo para ellos. Nos hemos especializado mucho en entender la parte de análisis ómica y poderlo dar unas respuestas a nuestros clientes. Al final, el tema de análisis ómica produce muchísimos datos y la gente se pierde en estos datos. Poderlos interpretar requiere muchísimo esfuerzo de la parte de bioinformática y esto es nuestra gran capacidad. De hecho, no es súper grande.
Luego para nosotros es muy importante porque gracias a pertenecer al PCB nos es mucho más fácil, ¿no? Podemos acceder a todas las instalaciones disponibles que nos permiten hacer nuestro trabajo de una manera mucho más fácil, pero además establecemos muchas colaboraciones con empresas y otros institutos que están en el PCB y nos facilitan mucho el networking. GAEM está aquí desde su fundación, hace más de 16 años, porque justamente nosotros nos consideramos aliados de la investigación biomédica y no hay ningún sitio mejor donde encontrarse que en el sitio que da cobijo a muchos institutos de investigación, muchas entidades e empresas que se dedican a la investigación. Por lo tanto, nosotros nos sentimos muy cómodos y cómodas aquí porque es el sitio donde se hace investigación, que es lo que a nosotros nos interesa.